Ciutadans i ciutadanes, tornen sortint Esquerra una setmana més per demanar l'opinió a vosaltres, anats ciutadans, perquè n'hi ha pel fi, sou si teniu sempre la raó i sempre la darrera paraula. Aquí govern del senyor Antic, una setmana més, mos torna a sorprendre quan sabem la quantitat de 100.000 d'euros, de milions d'euros que s'han gestat en aquesta legislatura en publicitat. La publicitat no deixa de ser més que paper i també diuen que hi ha informació. La gent del poble, ciutadans i ciutadanes, realment deuen estar informades de totes les coses que s'han fet amb aquests milions d'euros en publicitat? Avui demanam si és necessari gastar tant de milions d'euros en publicitat del nostre top és. Esta setmana se ha sabido que el gobierno balear se ha gastado cientos de millones de euros en publicidad, o sea, en pegar papeles, poner radio y prensa. ¿Qué te parece en este tiempo de crisis? Pues fatal. Fatal, porque hace falta más para otras cosas que para eso. Hay gente que no tiene para comer y están empleando en otras cosas que no son más importantes que esas. Muy mal, ¿cómo se va a gastar con la crisis que hay? Si se debe casa, se debe alquileres, se debe agua, se debe de todo. Hay muchísima gente que no puede comer, ¿cómo el gobierno puede hacer eso? Me va a dar una depresión que no puedo más. Es terrible que eso ya se quede dos veces. En propia gente, porque me ordenan todos los tiempos y creen en su pueblo, que estiman el pueblo. Pero lo he visto, no estiman ninguno. Se sabe mucho que se estiman. Tornan a entrar. Ahí siempre pagamos los pobres. Pues no, eso está muy mal. Yo no lo veo eso nada bien, ¿no? Pues no. Eso no, eso es que está muy mal, no puede ser. Una tontería, porque hay demasiado paro para gastarse tanto en publicidad. Es porque bajado. Lo que tienen que hacer más empresas y poner a los jóvenes a trabajar. Pues yo ya estoy propagando el bono y ya no bastante. Por favor, estoy continuando, fent feina, por favor, no me agravi. Tengo que volver a repartir cosas más necesarias y cosas más adaptivas y cosas más. Hay otras cosas que propaganda. ¿Qué trobes de que s'hagin gastat milions d'euros ni que tenen que córrer en fer propaganda? Jo trobo una barbaritat. Una barbaritat perquè fa falta que topes per altres coses, com per exemple fer escoles ja. I sí, moltes coses més. Pues que s'ha gastat molt. És necessari, però, per això... No em pots fer tanta publicitat. La gent mateixa la fa. Hombre, si la publicidad es para ganar dinero mal acord, me parece bien. Mos quebrà de fer nets. La publicidad siempre es buena y siempre que sea cierto la publicidad que hacen, claro. Y Balear es catastrófica. Aquesta setmana hem sabut que el senyor Antic ha gastat milions d'euros en publicitat. Publicitat per publicitat fan els pares, etcètera, etcètera. Què trobes? De quina que tenen de crisi no s'hi hagin 100.000 d'euros, sinó milions d'euros en publicitat. Jo he estat molt mal repartit i per dobles s'haurien d'invertir per altres bandes. Però bé, això sempre ha anat així, vull dir, la política sempre ha estat llefada d'una banda per... Polítics, són polítics, eh? I ja no ho he de dir, però si ha estat tant com diu malament. Esto está que trina con el tan poco trabajo que hay en Baleares. No, no està bé. Val més que facin millores, val més que posin el tren de Solla i almenys també que posin un vàter a l'estació de Petra, que no n'hi ha. Això és més necessari. Estic fent feina, per favor, no me molesti. No, per què? No, per què? Finalment, jo aquí estic molt lleig, no veus jo, aquí estic gordita, deixa'm fer, deixa'm fer. Home, milions d'euros en fer propaganda, doncs pues, jo trobo que la propaganda s'obre, han de fer més. Han de fer més coses i no fer tanta propaganda. Esto está que trina. Hemos visto muchísimas vallas con el hospital de Son Espases, el tren que tiene que llegar a Artà. ¿Todo esto es dinero justificado para informar a la gente? Hombre, depende de cómo se mire, ¿no? Mos quebrà de fer nets. ¿Pero un hospital crees que es necesario publicitarlo? No, no. Dar más propaganda en la que tiene y dar unas vueltas a las cosas, yo creo que no hace falta, ¿no? Ya sabes que no. Però està en campanya electoral i fa molta propaganda per conquistar vots. Jo no votaria per res. Ni idea. Con tanta publicitat, ¿usted no se ha dado cuenta que hayan publicitado nada? Pues yo no. Porque yo en esas cosas ni me interesa, ni nada de política me interesa. Sí, está el pueblo indignado. Fatal. Me parece mal. ¿Por qué? Hombre, pues con la crisis que tenemos y encima gastas este montón de dinero en hacer publicidad, pues no, no. Creo que no. Es que no se da cuenta que tiene el pueblo muerto de hambre. Propaganda nos han de hacer cosas más efectivas. No, no hacer propaganda y venga que está dos veces propaganda y se han de gastar dos veces en otras cosas, más necesarias. No, no, no. Que no, que no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no.
milions d'euros en fer propaganda. Jo crec que és més oro que tal. Molt malament. Molt malament. No, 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 que estoy fatal. En aquest d'austeritat, trobes que s'ha de publicitar tantes coses, per exemple, el canvi d'estrens, són espases, és necessari publicitar un hospital? Jo considero que no, que la gent ho sap i realment no demostra publicitat. Per favor, estic continuant fent feina, per favor, no m'agravi. Que no, para nada, para nada. Tiene que crear trabajo, que eso es lo que se necesita. No, hi ha moltes coses per mostrar, i bones, i més dolentes, i més de tota classe n'hi ha. Però només han de mostrar la bo, també han de mostrar la dolent. Que fa falta molta cosa, també. Troc que no és realment necessari. Hi ha coses molt més importants. Mira, no entén vostè que cada setmana fa feina i no li puc atendre, per favor. Gràcies. Sí, perquè així la gent està més informada de l'hospital nou que han hecho. ¿Cuánto tiempo llevas en Mallorca? Un mes i medio. No serveix ni per un tant de botella. Jo fa ara exactament un any que estic esperant una operació i encara no m'han cridat. Estic ben coix. Madre mía. Muy fuerte esto. No, faltaves la propaganda. Faltaves la propaganda, hombre. Era la propaganda. No se hagués llevat. ¿A ti te parece que vamos a levantar la cabeza? Es que somos cornudos en este pueblo. El poble d'una setmana més ha tornat a xerrar i, com sempre, el poble necessita ser rebó. Com veus, aquí ni manipulam ni feim. El poble simplement contesta el que li demanam i crec que n'estan ben farts de saber que si ja estan tant de milions en fer tanta propaganda.